fem una mica fort, així. Sense passar-se, que li has arrencat l'orella a la nena. Dreta. Senyores de l'organització, una mica de pegamento, que li enganxem l'orella, no passa res. Se'n va anar a buscar una miqueta de formatge, el va ficar entre dues llesques de pa, va mossegar, nyam! I sabeu què hi va trobar allà dintre? Un ratolí! I és gaire bo menjar formatge amb ratolins? No. Així és que ben enfadat el senyor se'n va dir, quin fàstic haver de menjar formatge amb ratolins. Teniu por vosaltres, els petits? No! Pares, mares, teniu por? Sí! És que a vegades la por surt quan ets gran. Vas, et poses la mà a la butxaca i fas ah! Por! O obres l'arma i fas ah! Por! Perquè la por s'amaga a tot arreu. Tau, mira! Meu! Són les potes d'un tiranosaurus rex que està a punt... Què era això? Oh, potser eren les potes d'una gallina gegant. Oh, imagina! Oh, què podia ser això? Què podia ser això? Segur que eren arbres? Oh, potser eren les urpes d'un monstre terrorífic i es volia menjar la Silviana. I la bruixa va dir, funciona! Se m'ha anat la por! No tinc gens ni mica de por! És fantàstic! Au, sabeu què he dit, oi? Què he dit? Aquí. I les 7 cabretes han dit, d'acord, mama, bé. La mare va agafar el cabàs, va obrir la porta i se'n va anar cap al bosc a buscar el caplago, que és una mica lluny. Mira la tele! I també fer una altra cosa que fan tots els nens i totes les nenes quan els papes marxen. Fer una festa! Vens a la meva festa, la mama ha marxat! Bé! Les altres mames no havien marxat, no els deixaven marxar, no van poder fer una festa. Però sabeu què van fer? Van començar a saltar al damunt del llit, que no deixen les mames normalment. La Blancaneus, a la bruixa dolenta li va venir una ràbia.